Irlanda ha guanyat el torneig més prestigiós del rugbi mundial. Després de 24 anys, els irlandesos s'han imposat en els 6 nacions amb una superioritat implacable. Ahir, contra el país de Gal·les, van aconseguir el Gran Slam, és a dir, acabar el torneig guanyant tots els partits. Tot just començar ja hi va haver una baralla, i és que Gal·les i Irlanda sabien el que s'hi jugaven. Els gal·lesos que jugaven a casa van ser els primers a colpejar, amb 2 xuts de càstig de Stephen Jones, el segon gairebé des del centre del camp, que van posar el 6-0 en el marcador. Però Irlanda va despertar la segona meitat amb 2 assajos. En el primer la cosa va anar tan justa que es va necessitar l'ajuda del vídeo. El jutge finalment va decidir que sí que era assaig. El segon va ser aquesta meravella de jugada que Bow va plantar entre els pals. Amb les corresponents transformacions, Irlanda es va avançar per 6-14. Però gràcies als xuts de Stephen Jones, Gal·les va anar recuperant terreny fins que l'estrella gal·lesa, 5 minuts abans del final, remuntava el partit amb aquest drop. La resposta d'Irlanda quan només faltaven 2 minuts, aquest drop, aquest cop d'Ogara, un final antològic. Jones encara va tenir una oportunitat des del mig del camp, però la pilota va quedar curta. Irlanda s'emporta el títol i el Gran Slam per primer cop en 61 anys. El partit entre Irlanda i el País de Gal·les també va ser seguit amb interès a Barcelona. En un pub irlandès de la plaça Sant Jaume s'hi van trobar un bon nombre d'aficionats que van vibrar amb el partit que va decidir els 6 nacions. Bon ambient i molta cervesa per a un bon espectacle. I precisament ahir Barcelona va ser l'escenari d'un campionat de l'esport irlandès per excel·lència, el futbol gaèlic. Al camp de rugbi de la Marbella s'hi va jugar la segona ronda del campionat ibèric. Ha estat una jornada rodona per l'equip de la ciutat, els Barcelona Gaels, que van guanyar la competició i que, per tant, es col·loquen com a líders de la classificació general per davant dels seus grans rivals, els Madrid Harps. De la seva banda, l'equip femení, les Barcelona Galets, també van guanyar i es mantenen líders de la competició.